Bona tarda, són les 6 i 5 minuts. Estem en directe, en un programa especial de Línia Directa amb l'alcaldessa, des de la sala de plens, perquè la ciutadania pugueu fer arribar les vostres preocupacions a l'alcaldessa Isabel García al voltant de la situació d'emergència sanitària en la que ens trobem actualment. Especial en la seva ubicació, en el seu horari, en la seva veu, i és que les circumstàncies són del tot excepcionals. La durada del programa serà de 30 minuts i podreu seguir-lo a través del 107 FM, en línia al web radio.stperpetua.org, a través d'un live al Facebook de l'emissora i també en directe i com a novetat a Instagram al compte @linformatiu_spm. A través d'aquests mitjans i també per WhatsApp, el ja habitual de Línia Directa, al 608-74-8018, podeu enviar les vostres preguntes a Isabel García. Des de la sala de plens intentarem, amb els mitjans que disposem i les dificultats tècniques que ens està comportant això, poder respondre en directe també les vostres preguntes. Tot preparat per aquest especial Línia Directa. A la sala de plens ja tenim a l'alcaldessa de Santa Perpètua, Isabel García, disposada a respondre-us a les vostres preguntes. Isabel García, bona tarda. Molt bona tarda a tothom. Una situació complicada, difícil, en la qual ens trobem hores d'ara i que motiva també aquest programa especial. Sí, el primer que vull fer és agrair-vos, perquè com molt bé deies, Marta, estem tenint problemes, ho fem en un espai on no és l'habitual, degut a les circumstàncies que ens trobem, i estem tenint algun problema. Les persones, si avui no podem contactar directament, no hi ha cap dificultat amb la setmana que ve l'altra fer un altre programa especial, aquests línies que ja fa molts anys que venim fent, i acabar d'aclarir doncs, tots aquells comentaris que puguin quedar pendents o els que puguin anar sorgint. Per tant, d'entrada, un agraïment molt gran a tots els companys i companyes de mitjans de comunicació, no només per aquest programa, sinó pel gran cobriment de totes les notícies i circumstàncies que esteu fent durant aquests dies. Com molt bé deies, és veritat, portem ja 11 dies que es va declarar l'estat d'alarma per part del govern de l'Estat i aquests dies jo el primer missatge que voldria donar és que són uns dies d'unitat, de diàleg, de col·laboració entre totes les administracions. És bàsic perquè, en definitiva, compartim un mateix objectiu, que és el de cuidar-nos per cuidar tothom, especialment totes aquelles persones, tots aquells col·lectius que són més vulnerables. I aquesta, en aquests moments, és la nostra única prioritat. Hem fet també un eslògan, un lema Santa Perpètua, que penso que reflecteix molt bé les circumstàncies del moment que ens trobem, que és cuidem-nos Santa Perpètua. Ens hem de cuidar per poder cuidar. Per tant, fem-hi cas. La gran majoria de la ciutadania, la veritat és que hem de dir que estem contents perquè s'estan respectant molt totes les normes dictades per les autoritats sanitàries i també per la pròpia administració. Ho podem veure, només cal sortir al carrer, als nostres carrers, a les nostres places, als nostres parcs. Però també vull dir que encara hi ha un grupet minoritari, però encara hi és, de ciutadans i ciutadanes que no acaben de respectar aquestes normes. Per tant, la policia, tant policia com Mossos d'Esquadra, estan realitzant identificacions d'aquestes persones i posant sancions a les persones reincidents. Primer s'informa i una vegada hi ha reincidència, doncs els nostres cossos de policia, tant policia local com Mossos d'Esquadra, estan posant sancions. Des del dia 16 de març, data amb la que es va fer la declaració de l'estat d'alarma fins aquest dilluns, la policia local, i em sembla que amb aquesta entrada ja estic contestant alguna de les preguntes que ens heu fet arribar, la policia local ha realitzat 259 identificacions. Això vol dir doncs, que són persones, que se'ls atura, que se'ls pregunta on va i per què es troben a la via pública, de les quals, d'aquestes 259, 157 s'han posat sancions. 49 les ha posat Mossos d'Esquadra i 108 les ha posat la nostra policia local. Dintre d'aquestes recomanacions que es fan i que majoritàriament la ciutadania les està complint, però deia que hi ha un grup minoritari de persones que encara no ho fa, per tant, des d'aquí els hi demano el màxim de compromís, de responsabilitat i de solidaritat que en aquests moments hem de fer totes i tots. També hi ha persones que suposo que per estar més estona a casa doncs aprofiten per fer feines i treuen moltes andròmines al carrer. Jo demano, si us plau, que està molt bé que fem endreça, que aprofitem doncs
tots aquests dies que ens permet estar unes quantes hores més a casa, doncs que fem la feina que considerem i que corresponguin, però tot allò que s'hagi de llançar, que no puguem, que hem decidit doncs desfensa de trastos i andròmines de casa, que les guardem a casa fins que la deixalleria no estigui oberta. I va haver-hi una norma també de que es tancaven totes les deixalleries i, per tant, no podem fer l'aportació de tots aquests materials que ens volem desfer a la deixalleria. És molt trist, i deixeu-me que us ho ensenyi, que renyi amb algunes persones que no ho fan, però és molt trist veure circumstàncies com aquestes als nostres carrers, veure doncs també aquí contenidors que de ben segur que si les caixes s'haguessin plegat i s'haguessin ficat a dins no veuríem aquestes imatges tan tristes als nostres carrers, o també andròmines i coses que m'imagino que la gent van traient de casa i ho deixen al mig de la via pública. Us demano, perpetuencs i perpetuenques, que ens apliquem una miqueta més de civisme, que està molt bé que duem a terme totes aquestes tasques durant aquests dies, però que totes aquelles coses que ja no ens fan falta les deixem en un raconet a casa i quan pugui ser, doncs les aportem a la deixalleria o telefonem, fem un truc al telèfon net per tal de que ens ho vinguin a recollir. Dit això també, deixeu-me que faci agraïments abans de començar amb les preguntes. Tenim dades del punt de voluntariat. La veritat és que són espectaculars. Trucades de gent aquests dies, n'hi ha hagut 355. Dades rebudes per part de persones que volen ser voluntàries han estat 44 persones. Ja s'han enviat 27 fitxes a persones que han manifestat la seva voluntat de ser voluntàries per tal doncs, que les omplin i puguem organitzar-ho bé des de l'Ajuntament. També hi han hagut 42 persones que han fet demandes de serveis. Això són persones que tenen algun tipus de necessitat i han fet la demanda de l'Ajuntament i ja sigui amb personal propi de l'Ajuntament o amb persones que s'han ofert com a voluntaris i voluntàries, doncs intentem d'atendre totes aquestes demandes que se'ns plantegen. I ja per acabar, abans de començar amb les preguntes, deixeu-me que faci un gran agraïment. Començava amb aquest programa i ho començava fent agraint a tots els companys i companyes de mitjans de comunicació que en aquests moments són un servei essencial per tal doncs, de poder informar i tranquil·litzar la ciutadania. Però n'hi ha més. Tots els serveis d'entrada, tot el personal de l'Ajuntament, totes les companyes i companys de l'Ajuntament, que aquests dies ja sigui des de casa majoritàriament perquè hem intentat d'organitzar amb la màxima rapidesa possible que tots els companys i companyes que poden fer teletreball doncs, no estiguin de manera presencial també aquí a l'Ajuntament, donant exemple de que hi hagi el mínim contacte possible. Però sobretot també a tots els serveis essencials que estem duent a terme des de l'Ajuntament. Aquests serveis van destinats bàsicament als col·lectius més vulnerables. Més vulnerables i d'aquells serveis que són imprescindibles en situacions com aquestes, com pot ser la policia, com pot ser serveis socials, com pot ser tot el personal de neteja. Fan cuidant-nos, ells ens cuiden a totes i a tots per tal de que aquesta situació tan especial sigui el màxim de normal possible. Deixeu-me també que enviï una gran abraçada i un gran suport a tot el personal sanitari. En aquests moments tots aquests companys i companyes, tots aquests professionals s'estan deixant la pell per intentar atendre doncs, aquest gran nombre de persones que en aquests moments necessiten de serveis sanitaris. Per tant, els aplaudiments de les 8 de la tarda es queden curts. Des d'aquí, tot el nostre suport. Deixeu-me també que us digui que hi han hagut empreses que ens han dit, escolta, m'han trucat a l'Ajuntament, m'han trucat personalment, han trucat a altres companys i companyes, dient, la nostra empresa es dedica al ram de l'alimentació, al ram del transport, la teniu a la vostra disposició, tot allò que us faci falta per tal d'atendre totes aquelles circumstàncies i situacions doncs, que puguem col·laborar d'una manera o altra, aquí ens teniu per tot allò que puguem aportar. També persones, com us deia abans, des del punt de voluntariat a nivell particular. La veritat és que aquestes circumstàncies que mai ens haguéssim volgut trobar també fa que surti allò més bo de les persones i realment és per estar contents perquè estem tenint moltes aportacions, com us deia, de persones, d'empreses, de col·lectius en general. I deixeu-me també ja per acabar, i ara sí,
que us digui que en aquests moments, com us deia abans, la coordinació entre administracions és molt important, però entre els grups municipals del consistori també. I com sabeu, cada 15 dies es reparteix l'informatiu en paper als domicilis. Amb aquesta edició no podrà ser perquè no podíem garantir el repartiment del mateix. Per tant, tot es anirà fent de manera telemàtica. Havíem parlat que tant si era en paper com si és a nivell telemàtic, doncs tots els grups d'aquest consistori faríem un mateix escrit amb els nostres apartats dels grups, que sabeu que cada 15 dies surt un apartat dels diferents grups municipals, però finalment vam decidir de fer un escrit conjunt. Els quatre partits polítics que formem part d'aquest consistori vam decidir que més enllà de les idees polítiques, en aquests moments el que es tracta és de donar un missatge d'unitat, de fortalesa, d'esperança i no triga massa, no m'atreveixo a dir demà passat, sortirà l'escrit signat pels quatre grups d'aquest consistori amb un mateix escrit, amb unes mateixes consignes, amb una mateixa transmissió d'informació i de recomanacions a la ciutadania i, per tant, també vull agrair aquesta actitud per part de tots els grups municipals que conformem aquest consistori. I ara, si et sembla, Marta, entrem ja a les preguntes, si no ens menjarem tot el temps. Són moltes les preguntes que estem rebent. Estem en directe a Instagram amb 90 usuaris que estan veient aquest programa. A Facebook són una seixantena de perpetuencs el que estan escoltant les paraules d'Isabel. La primera pregunta és directa. Volen saber quants casos de Covid-19 hi ha a Santa Barbeta. Són varis els usuaris i els perpetuencs que ens han fet aquesta pregunta. Llavors, Isabel García, alcaldessa de Santa Barbeta, quants casos de Covid hi ha? Ens agradaria poder-ho dir i penseu que des del primer dia, com he dit, és un tema dels que més ens preocupa per tal de poder informar i per tal de tenir des de l'Ajuntament aquestes dades. La veritat és que és molt difícil tenir dades. Jo sempre hem dit, i ho hem comentat amb vosaltres, no donarem dades que no siguin fiables, que no siguin oficials. Sé que hi ha altres llocs que es donen. Jo no sé si les fonts per les quals emeten aquesta informació són fidedignes, són oficials o no. Nosaltres des de Santa Perpètua, des de l'Ajuntament, mitjans de comunicació i des de l'equip de govern no donarem cap dada que no sigui oficial. Hem insistit cada dia des de la tècnica de salut, des de vosaltres mateixos, des de mitjans de comunicació i és difícil aconseguir-ho. Sí que podríem tenir dades parcials com les que us donaré, que són concretament de l'Hospital de Mollet, que és el nostre hospital de referència. Però aquí no ens diu que hi ha gent ingressada a Barcelona, a Granollers o en altres indrets. Per tant, com que no hi ha ningú que centralitzi totes aquestes situacions, és difícil poder donar dades. També és cert que, per proximitat, la majoria de casos que hi ha estan a l'Hospital de Mollet. I informació de fa, encara no, 10 minuts, un quart d'hora, que ens han fet arribar des de l'Hospital de Mollet, perquè hem insistit molt, els hem comentat que teníem aquest programa, que volíem donar informació als nostres veïns i veïnes, i ens han dit que hi ha 18 persones hospitalitzades, que hi ha més persones, un grup de persones, no ens han concretat quin és el nombre, però que estan en sintomatologia lleu i que estan a casa, persones que encara no se'ls ha fet la prova, i unes altres també un altre grup de persones que estan pendents de fer aquesta prova. També ens han dit, i això ho sabem tots, perquè ens ho estan dient per tots els mitjans de comunicació, que aquestes dades, aquest nombre de persones anirà creixent. Santa Perpètua, pel que ens han comentat, que això sí que tenen estudis comparatius des del propi hospital, estem a la mitjana de la comarca. I també se'ns ha comentat, de moment, fins a dia d'avui, que no tenim cap defunció, repeteixo, a l'Hospital de Mollet. Com comentava, hi poden haver persones ingressades en altres hospitals, però al no haver-hi cap apartat on es centralitzi tot, aquestes dades concretes no les podem donar. Però, com us comentava, majoritàriament quan algú es troba malament va al servei nostre de referència, que és a Mollet, per tant, hem de sospitar que és on hi ha la majoria de persones que han tingut necessitats sanitàries. També se'ns ha fet arribar des de la gerència de l'hospital que se'ns demana disculpes per no poder atendre tots els ajuntaments
Però sí que avui ens han dit, repeteixo després de la insistència, que es comprometen a cada dimarts a poder-nos donar dades de l'hospital, de les persones que han ingressades, les que hi ha en seguiment a casa i també les que hi ha pendents de prova o les que ja se'ls ha fet. Per tant, aquesta és la circumstància. No podem donar més informació perquè no la tenim i, repeteixo, no donarem cap informació que no pugui ser contrastada i sigui de manera oficial. Sobre el tema sanitari, Isabel, també tenim altres preguntes. Et farem algunes seguides per tal que puguis anar donant resposta i sigui tot una miqueta més àgil. Ens pregunta l'Anna Huguet i la Maria Gallego quina és la situació real a l'Hospital de Mollet Hores d'Ara pel quan la saturació es refereix, i també demanen saber per què han tancat les urgències al CAP. Molts usuaris com la Selena GNAA estan preocupats perquè després de la crisi sanitària no es recuperin aquestes urgències. Des d'Instagram ens pregunta la Mònica Feca si és obligatori sortir amb mascaretes al carrer. A veure, el tema de les urgències, això sí que em van trucar des del servei del CAP, el responsable del CAP, i em va dir que havien de, no Santa Perpètua, Santa Perpètua i la majoria de municipis del voltant, de fet ja és una cosa generalitzada, que s'havia de tancar les urgències, que s'havia de tancar durant el dia l'ambulatori de la Florida i que se centralitzaria tot el d'aquí que està més tocant el casc antic, el segon, el nostre primer ambulatori. El motiu és senzillament, les persones sanitàries que estan treballant amb aquests serveis són els que amb més facilitat doncs, poden contraure aquest virus, i em va comentar que tenien en aquests moments el 50% de persones sanitàries, de professionals dels dos ambulatoris, confinats a casa per contagi. Que això no vol dir que siguin positius, però sí que el fet d'haver estat en contacte amb alguna persona contagiada doncs estaven confinats a casa. Per tant, el tenir menys sanitaris, lògicament doncs, havien de reduir la seva capacitat de servei. Jo també els vaig preguntar si havien notat que hi havia hagut una baixada d'afluència de persones al CAP, i em van comentar que sí, que ells es veien amb cor de poder donar el servei amb garanties des d'un únic ambulatori, i per tant doncs, que no els quedava altre remei que fer-ho així, però que també ens garantien el servei. Ens van dir que es mantindria de 8 de la tarda a les 12 de la nit i els caps de setmana a l'ambulatori de la Florida, però a dia d'avui també hem de dir doncs, que no han pogut aguantar. M'imagino doncs, que ha crescut aquest contagi entre el personal sanitari, i en aquests moments l'ambulatori de la Florida estarà obert els caps de setmana. La resta de serveis es faran des del primer CAP, el nostre primer CAP, aquí més tocant el casc antic, i també han suprimit les urgències de 8 a les 12 de la nit perquè no tenen prou personal. Jo també vaig preguntar si en aquesta franja horària hi havia molta gent que anava, em van dir que no, que tenien una mitjana de 7-8 persones, i que, com que ara les persones tenen més disponibilitat, per desgràcia, horària, doncs que aprofitaven per anar-hi més durant el dia, i que amb aquesta franja de 8 a 12 de la nit no hi anava tanta gent. Per tant, ens haurem d'adaptar, agrair-los una vegada més, perquè són persones que estan exposades de manera contínua a poder-se contagiar, i que el seu servei el fan donant-los per tal de cuidar-nos i curar-nos i estar al nostre costat. Esperem i desitgem doncs, que tots aquests professionals es puguin reincorporar el més aviat possible i poder, d'alguna manera, donar més capacitat de servei. Amb el tema que es comentava també de que si corre per i les urgències, no. No té res a veure una cosa amb l'altra. De fet, no només es continuaran mantenint els serveis que teníem fins ara, sinó que, com sabeu, ja fa temps que estem treballant per intentar fins i tot d'ampliar aquests serveis i poder tornar a recuperar les urgències de cap de setmana que teníem, que a hores d'ara i de nit nocturnes, que a hores d'ara no tenim. Per tant, no té res a veure una cosa amb l'altra. Tornarem a recuperar els serveis que teníem fins ara i continuarem treballant per tal de poder ampliar al màxim possible tots aquests serveis. El tema de les mascaretes, i Isabel García també ens ha donat moltes preguntes. La primera és si s'ha de sortir al carrer amb mascareta, i una altra pregunta que ens fa la Fimi Bernal des d'Instagram és si l'Ajuntament va enviarà mascaretes als ciutadans, perquè ella comenta que comparteix habitació amb un possible cas i no en té. També la Núria FN demana on es poden aconseguir mascaretes a un preu normal.
Jo no sé quins preus tenen perquè ja no he pogut ni preguntar el preu, perquè quan he anat a preguntar si hi havia mascaretes a la farmàcia, malauradament m'han dit que no n'hi ha. Té una certa lògica el que realment tot aquest material que en aquests moments s'està fabricant es destini als llocs més prioritaris, que són tots els centres d'atenció sanitària, com poden ser ambulatoris, hospitals i també personal públic que està treballant per tots nosaltres. Des de l'Ajuntament no es reparteixen mascaretes a nivell particular, però sí que us haig de dir que tenim en aquests moments un gran grup de voluntaris i voluntàries que estan fent mascaretes aquí a Santa Perpètua, al igual que en altres municipis, que avui ja s'ha repartit la roba i a mi ja m'han enviat fotos de persones que de manera altruista tenen una màquina de cosir i han anat a buscar aquest material per tal de poder confeccionar i poder aportar el seu gra de sorra amb la situació que estem vivint en aquests moments. Si n'hi haguessin moltíssimes i això funcionés molt, persones d'extrema urgència, no dic que no puguin venir i puguem veure, tot justificat, evidentment, perquè si no farien cua i no en tenim per tothom. Primer són els serveis municipals, però si hi ha algú que realment ho necessita perquè té, viu amb algun cert perill de poder ser contagiat, que vagi a serveis socials, que realment una professional parlarà amb ell, es valorarà i es buscaria, en cas que això posi en risc la seva salut, el poder-li subministrar alguna. Són moltes les preguntes que estem rebent a través de les xarxes, Isabel. Altres veïns pregunten sobre com està informant l'Ajuntament a la ciutadania. La Mònica Puentes diu que no s'informa de tot del que es fa al poble i tal com es fan altres pobles. També la Sandreta diu que per què no es posa un servei de comunicació WhatsApp amb informació cap al poble com estan fent altres municipis també, i posa d'exemple la Llagosta. A veure, cada ajuntament en aquests moments, la veritat que us haig de dir, i d'entrada aplaudeixo totes les iniciatives que es fan des de tots els ajuntaments. En aquests moments ens estem reinventant totes i tots. Si mirem, sempre trobarem coses que es fa al municipi veí que no es fa al nostre, i segurament ciutadans de la Llagosta estan posant com a exemple Mollet de coses que es fan aquí i no es fan allà. En aquests moments, des del primer dia, serveis de comunicació del nostre Ajuntament, i aquí tenim uns quants tècnics a aquestes hores de la tarda, estan aquí per poder fer aquest programa i per poder informar. Des del matí fins a la nit s'està donant per Ràdio Santa Perpètua, que sobretot és un mitjà que jo penso que en aquests moments va molt bé per les persones grans, tot i que no vull dir que hi ha persones grans que dominen els sistemes informàtics i de noves tecnologies millor que jo, però que encara hi ha persones amb el col·lectiu de gent gran que potser no ho controlen tant. Per tant, tenen a la seva disposició Ràdio Santa Perpètua, que està funcionant durant tot el dia, que hi ha els butlletins informatius, que s'expliquen les notícies de Santa Perpètua, i per tant aquest mitjà penso que va molt bé per la gent gran. I després, a nivell de xarxes i de noves tecnologies, bé, ara no les diré, però han sortit per tot arreu, estan a tots els mitjans, a on podeu entrar, a on us podeu informar, perquè aquí tenim uns quants, repeteixo, companys i companyes que estan de mitjans de comunicació que ens acompanyen en aquest programa, però que teniu tot l'equip de companys i companyes de mitjans de comunicació de Santa Perpètua al vostre servei, que contínuament s'està buscant informació i s'està transmetent a tota la població. Potser, com que totes les circumstàncies i aquesta situació ens ha vingut molt de nou, potser encara no estem avesats, però teniu els diferents mitjans de comunicació al vostre abast, i repeteixo, des del dematí fins a la nit s'està donant tota aquella comunicació que ens arriba. Telèfon directe, podeu trucar directament aquí a l'Ajuntament. Des d'aquí a l'Ajuntament s'atenen totes les trucades de dubtes, de comentaris, de qualsevol aportació que ens vulgueu fer. Teniu serveis socials, el col·lectiu de serveis socials s'està treballant amb equips per tal que no ens arribés la pandèmia aquesta i ens contaminés a tothom, perquè és un servei essencial que no podem deixar de donar, i per tant allà podeu trucar també, que de manera presencial hi ha companys i companyes que estan treballant. Teniu la nostra policia local. La policia està a les 24 hores. Tots els companys i companyes que estan de cara al públic tenen tota la informació per tal de poder-la donar. També teniu el WhatsApp de la ràdio, que també podeu utilitzar-lo. Per tant,
Estem aquí per poder donar tota la informació que calgui i tota aquella que necessiteu. Truqueu i, evidentment, durant aquests dies, si se'ns acut qualsevol altre mitjà que podem encara millorar aquesta situació, així mateix ho farem. Recuperem algunes preguntes que ens estan fent a Facebook per donar-los també sortida. El Josep Powers, recuperant el tema de les farmàcies, deia que estan en una situació d'excepció, que si no creu que seria convenient tenir farmàcies de guàrdia com a mínim fins a les 12 per no generar desplaçaments a altres poblacions veïnes. Jo no fins a les 12, jo és que estic lluitant des del primer dia que ens van treure les urgències nocturnes, que això va comportar el tancament de les farmàcies, doncs el fet de tornar-ho a recuperar. Jo estaria d'acord amb ell amb que no només les persones van a la farmàcia sortint de l'ambulatori o de l'hospital, sinó que hi ha persones de vegades, doncs que pel que sigui t'has despistat o te'n dones compte que et fa falta alguna cosa, et sorgeix una urgència i que les farmàcies haurien d'estar obertes. Com sabeu, aquesta competència no és municipal, aquesta competència és de la Generalitat, ha arribat aquesta ordre, ho han organitzat així, i això no vol dir que els hi fem arribar la queixa, com estem fent ja amb altres temes directament a la Generalitat, que potser després en parlarem, i aquest el podem fer arribar. Però malauradament això no depèn de l'Ajuntament i, per tant, hem d'acatar doncs, la normativa que des de la Generalitat se'ns dicta. L'economia és un tema que preocupa molt en aquesta situació als perpetuencs. La Míriam Acosta i la Jennifer Valero pregunten sobre les mesures que prendrà l'Ajuntament amb el tema de les quotes del servei de l'escola Bressol. Sobre quotes també ens pregunten altres usuaris, especialment sobre les quotes de rebuts de serveis que no estan operatius, com l'escola de música, els centres cívics o el pavelló. Sí, no especificaré ni amb escoles Bressol ni amb altres activitats que s'han anat donant, que hem anat oferint des de l'Ajuntament als diferents serveis. Això també, hi ha hagut gent, i ho he vist, no?, per les xarxes, doncs que algú diu, i l'Ajuntament de Santa Perpètua també farà el que fa no sé qui, i altres companys, alcaldes i alcaldesses, em diuen, escolta'm, però què feu a Santa Perpètua? Perquè els nostres veïns se'ns estan queixant de que esteu fent coses que nosaltres no fem. Jo sortiria, defugiria de tot d'aquests comentaris, perquè l'únic que fan és confondre a la ciutadania i potser encara augmentar una mica més aquesta angoixa que potser vivim aquests dies. Penseu que les normes es dicten per tothom i l'Ajuntament de Santa Perpètua farà allò que faran tots els ajuntaments perquè estem obligats i perquè, a més, s'estan dictant unes mesures que nosaltres ja havíem parlat, coincideixen totalment i, per tant, seran les que aplicarem. Com a criteri general, l'Ajuntament no cobrarà les quotes de tots aquells serveis i activitats que no s'hagin prestat. I aquí entren les escoles Bressol, entren els serveis esportius, entra l'EMA, entren les activitats dels centres cívics i totes les que hi puguin haver. L'Ajuntament no cobrarà cap servei del que el ciutadà o ciutadana no n'hagi pogut gaudir. Si s'ha cobrat ja alguna quota, com podria ser, per exemple, el tema d'escoles Bressol, perquè es cobren els mesos per anticipats, o qualsevol altra que s'hagi pogut cobrar, també se'ls retornarà els imports corresponents. En aquests moments també s'està redactant el decret per ajornar el pagament d'impostos i altres taxes com les d'ocupació de via pública, com poden ser totes les terrasses de bars, restaurants i altres elements que es pagui una quota, un permís d'ocupació, una taxa d'ocupació per via pública. També, lògicament, els mercats ambulants. No hi ha mercat ambulant, per tant, no se'ls hi passarà la taxa. Assistència social o impostos de vehicles, aquesta també l'ajornarem fins al mes de juny. Durant aquesta setmana, ja fa dies que estem treballant, perquè com veieu el ventall de casuístiques és molt gran i estem acabant de redactar el decret, que en un màxim dos dies sortirà, i el farem públic perquè tota la ciutadania pugueu conèixer exactament com quedarà. Però d'entrada, si no s'ha rebut el servei, doncs no s'haurà de pagar. Aquells serveis que s'hagin pagat ja per anticipat, es farà el retorn, ja veurem com, si es tornaran la part de diners o es restarà de la primera quota que s'hagi de cobrar, això ja ho veurem com ho compensem, però lògicament a servei no prestat, quota no cobrada.
Altres qüestions sobre el confinament, especialment en supermercats. El Jordi pregunta per què els súpers més petits no tanquen a les 8 com els grans. El que tanquin més tard és l'excusa perfecta, diu, perquè la gent poc respectuosa en aquests moments aprofitin per comprar begudes alcohòliques o per reunir-se. És sobre els establiments comercials, també ens fa la pregunta WN de Ditzla, que ens pregunta per què el Mercadona i el Condis de l'Avinguda de Barcelona no centra de 5 en 5 respectant la seguretat. De fet, Isabel, ara ens està arribant també altres preguntes per Instagram del Disopa340, per exemple, que ens pregunta, por favor, o ens demana, por favor, hacer algo para que comprar sea más fácil que con uno, que unos días vayan unos y otros días vayan otros. Bueno, aquí tornem a estar apel·lant al sentit comú, a la responsabilitat i al civisme de les persones. Ens hem trobat amb moltes casuístiques aquests dies. Hi han hagut persones de comerços que m'han dit que han hagut persones concretes, doncs, que hi han anat 10 vegades a comprar. Ara compro un paquet de sucre, ara compro un pot de llet i d'aquí una estona, doncs, ahir mateix passava per la Rambla que vaig anar a la farmàcia i les companyes de l'estanc m'ho deien. Diu, és que la gent ens ve a buscar els paquets de tabac d'un en un perquè tenen l'excusa per poder sortir. Primer de tot, crida de veritat a la solidaritat i a la responsabilitat. Dit això, lògicament, tots els centres comercials tenen el seu horari, un horari que és el que venien tenint fins ara. També em consta que hi ha algunes activitats, alguns comerços que, com que a última hora de la tarda ja no hi ha ningú, han decidit de tancar a les 7 en lloc de les 8. Per tant, també s'agraeix tancar el més aviat possible. Les persones que hem d'anar a comprar, que ho hem de fer les menys vegades possibles, però lògicament hem d'anar a comprar, es pot fer doncs, durant el matí o a primera hora de la tarda, no cal esperar a última hora de la nit, i per tant això també permet que es puguin anar readaptant una miqueta els horaris. Dir-vos també que amb això que us explicava, que hi ha gent que aprofita qualsevol moment per sortir de casa amb l'excusa d'anar a comprar, avui també s'ha dictat una altra norma que no es podrà comprar menys per una quantitat de menys de 30 euros. És una quantitat que la veritat és que bueno, pots comprar ja, si tens alguna necessitat i acumules la compra de 2-3 dies, de ben segur que et puja més de 30 euros. Per tant, aquesta també penso que ha estat una bona mesura fruit de les circumstàncies, per tal de limitar encara una miqueta més les sortides i que no tinguem l'excusa per part, repeteixo, d'un sector força reduït de persones, però que cal que encara sigui menys. Doncs aquesta mesura anirà bé per tal doncs, de poder reduir encara més la presència de les persones pel carrer. Ho vull fer extensiu també a les persones que tenen mascotes a casa, sobretot gossos. Si les treuen un parell de cops al dia, de ben segur que aquests animals ja en tenen prou. De fet, és el que es venia fent i companys que en tenen, doncs el treuen al matí i a la tarda, el que venien fent fins ara. El gos tampoc no pot ser una excusa per sortir a passejar i s'ha de treure l'entorn més proper de casa. Penseu que s'estan posant sancions perquè s'han trobat persones amb un gos passejant a 1,5 km o 2 des de casa seva. S'ha de sortir, l'animal ha de fer les seves necessitats i s'ha de tornar cap a casa. Recordo també, perquè s'ha baixat una mica la guàrdia i avui també m'ho comentaven els companys de neteja, com que la policia en aquests moments està fent altres feines que no fèiem fins ara, es tornen a veure un bon nombre d'excrements pel carrer. Si us plau, no baixeu les... La manera de fer que teníeu fins ara. Si el vostre gos doncs, fa els excrements al carrer, recolliu-los i poseu-los on toca. No baixem la guàrdia, com us deia, allò dels carrers, mantenim els carrers nets i això és responsabilitat de totes i de tots. I no qualsevol excusa val pel fet de sortir al carrer. La responsabilitat de tothom serà el que ens farà que puguem acabar amb aquesta situació el més aviat possible i poder tornar a la normalitat. Sobre la compra mínima, la ACG71 ens pregunta si a les farmàcies també s'haurà de fer una compra inferior a 30 euros. A mi el que m'ha arribat és que és en tema d'alimentació. De farmàcies no he llegit res, me l'he mirat molt per sobre perquè ens ha arribat avui aquest migdia a última hora, però jo he llegit i he entès que era en tema d'alimentació. A Facebook ens arriba una nova pregunta del Juan Albalat. Per què Correos no fa repartiment, sobretot per temes de notificacions urgents?
Doncs li haurem de preguntar a Correus, a l'igual que també em dèieu abans als supermercats, que no ho he acabat de dir, qualsevol situació que veieu que no es compleixen la normativa que està dictada, us demano, si us plau, que ens ho feu arribar a la policia, perquè la policia està visitant totes les activitats, està visitant botigues de menjar, està visitant les activitats que en aquests moments tenen permís per poder estar obertes. Qualsevol cosa que es detecti que no funciona com ha de funcionar, queixeu-vos, sisplau, primer al centre comercial o, com ara s'estava comentant el Joan, a Correus, i si no us en sortiu, veniu a la policia i ens ho feu arribar, perquè després hi anirà la policia i, lògicament, es prendran altres mesures. L'Alexandra, 86, Barcelona, pregunta si hi haurà algun servei d'assessorament per ajudar els autònoms que han hagut de parar la seva activitat durant la crisi sanitària. Bé, jo espero que des de l'Estat, que és qui té les competències, fa dies que se n'està parlant, jo espero i desitjo que la nostra economia es basa en gran part per totes les persones autònomes. Són la base de la nostra activitat industrial, de la nostra activitat de comerç, de la nostra activitat, en definitiva, del nostre país. Tenim un gran nombre d'autònoms, per tant, jo espero i desitjo que des del govern de l'Estat es posin totes les mesures necessàries per tal de que els autònoms puguin superar aquesta situació amb les millors condicions possibles i que no hagin de plegar l'activitat que tenen actualment fruit d'aquesta situació que en aquests moments ens trobem. La Barqui de Cordin, continuem amb les preguntes, que són moltes les que rebem, pregunta si hi ha alguna plataforma de voluntariat per poder ajudar a la ciutadania. També en aquest sentit, una mica l'Elisabet Espinosa des de Facebook ens pregunta si la policia no hauria de tenir un llistat de persones dependents amb necessitats o minusvalies per poder ajudar-los. A veure, totes aquestes, la policia no les té, però sí que ho tenim des de serveis socials. Des de serveis socials, el primer que es va fer, recordo que va ser un divendres, que es van quedar tots, des de la regidora fins a l'últim company de serveis socials, trucant a totes les persones del col·lectiu de vulnerables, i aquí hi ha les persones, sobretot grans. Es va estar trucant per si tenien alguna necessitat, per si podien, per donar-los informació perquè davant de qualsevol circumstància truquessin, ens ho fessin arribar per ajudar-los amb tot allò que fos possible i estigués a les nostres mans. Dir-vos també que des del primer dia el casal d'avis de Can Folguera es va tancar per ordre de la Generalitat. Com sabeu, aquest està gestionat per la Generalitat, i des de l'Ajuntament allà hi tenim un col·lectiu de persones grans que hi van a dinar cada dia. Automàticament, això era en divendres, el dilluns vam tenir un problema, però a partir del dimarts ja teníem una empresa contractada i que ens fa els menjars i se'ls hi portava totes aquestes persones a domicili. Des de serveis socials s'està dient, si alguna persona pot acreditar que té aquesta necessitat, que no té entorn familiar, només té que venir i dins-ho. Els serveis que ja estaven fent, lògicament, s'han mantingut. I deixeu-me també que comenti el tema de les beques menjador. Les beques menjador, en aquests moments, ja haureu sentit la polèmica pels mitjans de comunicació, havien d'arribar unes targetes moneder, que se'n diuen, que són una quantitat de diners, els diners de la beca, per tal que tots els nens i nenes que estan becats a les escoles poguessin tenir aquests recursos, i a dia d'avui encara no han arribat. I com deien, són ja 11 dies que estem en aquesta situació. Nosaltres els vam posar en el mateix col·lectiu de les persones grans i, per tant, durant cada dia s'ha estat repartint a totes les persones, a les famílies que estaven becades, el menjar des del pati d'una escola en càrrec d'una empresa que havia fet l'Ajuntament. Una vegada arribin les targetes, lògicament ens replantejarem si seguim amb aquesta dinàmica que hem tingut fins ara o la canviem. Però el que us vull dir és que des del primer dia hem tingut com a màxima preocupació les persones, l'hem tingut al centre de les nostres prioritats, i que hem intentat i continuem intentant d'atendre totes aquelles dificultats, problemes o circumstàncies que ens sortin. Se'ns va acabant el temps, ho sé, però és que a mitja hora ja portem tres quarts. Passa molt de pressa. Fem tres preguntes més i ho deixem aquí, i sense cap problema. Sabeu que la línia directa es fa un cop al mes, però que si l'hem de fer un cop cada 15 dies, doncs ho parlarem amb els companys de mitjans de comunicació, i en funció de com vagin les
les circumstàncies, doncs ens ho podem organitzar per fer-ho més sovint. Intentem que aquestes tres preguntes siguin doncs el més variades possibles. El Jesús Tejada és un usuari de l'hort de la Plana del Molí que mostra la seva preocupació per no poder començar l'inici de la collita ni el manteniment de tota la feina que té. A l'hort demana que sigui excepcional poder anar a treballar a l'hort uns dies, doncs no és una diversió, diu, sinó és un tema alimentari. Ho sabem, Jesús, però imagina't que por, diguem que sí, a les persones que teniu un hort, que sí que el cuideu i el mimeu amb tota la cura del món, però és que podrien ser doncs, 70, 80, 90 persones que tindrien aquest mateix argument com per sortir de casa. Mira, ens hem estat plantejant també el no suprimir les parades de mercat del dijous al carrer alimentàries. Hi ha alguns municipis ho fan, altres no ho fan. Finalment, aquí n'hi havia 11 parades doncs, d'alimentació que haguessin pogut venir el dijous. Avui, fent les trucades, realment només dues ens han dit que sí. Per tant, hem acabat dient que no el fèiem, perquè aquest dijous que no el fèiem, continuarem ja doncs, fins a nova ordre sense fer els mercats del dijous, però a més també hem valorat molt el trànsit de gent pel carrer. Si per una banda estem dient que ens hem de quedar a casa i per altra banda tenim la possibilitat d'anar al mercat, doncs és la possibilitat de sortir, de contacte de gent pel carrer i d'anar una mica en contra de tot el que estem dient i de tot el que estem fent. Per tant, em sap molt de greu. Aquestes persones, el Jesús, ho té a petita escala perquè és l'hort, els horts familiars que tenim de la Plana del Molí, que la producció és familiar. Imagineu-vos els pagesos i pageses que tenen els camps per producció i que venen que en aquests moments no ho poden fer. Per tant, Jesús, haurem d'esperar una miqueta més, tenir una miqueta més de paciència i esperar uns quants dies més. Els joves també estan preocupats per tota aquesta situació. Volem donar-li també veu. La paula.og8 pregunta si hi haurà algun entreteniment per adolescents al nostre municipi en aquest confinament que tenim aquests dies. La veritat és que des dels serveis municipals, primer el que hem intentat ha sigut garantir els serveis essencials, reorganitzar tot el personal de la casa, fer que la màquina no pari, però hi han continuat, han continuat des de l'EMA, des d'algun altre servei de l'Ajuntament, han estat interactuant i estan interactuant amb alumnes a casa. Però també haig de dir que no ha sigut el que d'entrada més ens hagi preocupat perquè teníem altres coses i hem considerat més essencials per tal de poder treballar i organitzar. Però escolteu, jo també estic veient un moviment espontani de la ciutadania que és brutal. La Bombi i jo, el pati interior d'allà de casa, vam començar amb els aplaudiments a les 8 de la tarda, però és que ara ja quan acabem els aplaudiments hi ha una estoneta de karaoke i un canta i l'altre aplaudeix. Segurament per part de tots plegats ens podem reinventar una miqueta més i com que això malauradament molt sospito que encara ens queden uns quants dies per endavant, haurem de veure si tenim possibilitats de poder organitzar alguna altra cosa i posar-la en marxa. Tot allò que estiguin a les nostres mans ho farem. I si hi ha alguna proposta concreta per part d'algun jove que pensa que es podria fer, que ens la proposi i si és factible l'estudiarem i li donaríem resposta. Darrera pregunta d'aquesta edició especial de línia directa temàtica coronavirus. Isabel García, Roser Gómez, 1973, pregunta si l'Ajuntament pot decretar el confinament del poble i que si és així, si s'ha plantejat perquè hi ha moltes obres de construcció i està treballant amb normalitat i està amoïnada de l'anar i venir de tanta gent sense protecció. A veure, jo penso que si realment, i aquesta opinió l'he sentit per part de molta gent, potser el confinament hagués hagut de ser total en aquests moments per tal d'evitar doncs, els moviments per circumstàncies laborals. Penseu que a Santa Perpètua, en situació de normalitat, entren i surten 10.000 persones diàries, 10.000 que entren i 10.000 que surten. Per tant, és cert, hi ha moviment. Sí que és veritat també que moltes d'aquestes persones pràcticament no entren ni a Santa Perpètua, van directe al seu lloc de feina als polígons, però bé, potser si hi haguessin hagut mesures més estrictes dictades doncs, pel govern competent, potser encara haguéssim pogut doncs, anar de manera més ràpida a poder reduir aquesta, doncs, la propagació d'aquesta pandèmia. Dir-vos que això sí, que el que vam fer l'Ajuntament des del primer dia va ser suspendre totes les obres municipals les vam suspendre des del primer dia. Avui també hem tingut informació de que Renfe també suspenia les seves obres, però totes les obres
obres privades que tenen llicència no les podem suspendre perquè no és competència nostra. Per tant, fins que no hi hagi una ordre a un altre nivell, difícilment des de l'Ajuntament podem fer suspensió d'obres, perquè evidentment ens podrien reclamar i ens podrien demanar la indemnització i estaríem fent una cosa que aniria contra llei. Jo penso que sí, que com durant aquests dies, almenys que ens diuen que encara estem de pujada, que encara no hem arribat al pic màxim, doncs, de la propagació d'aquesta pandèmia, com més serveis es tanquin, com menys activitat hi hagi, jo penso que ens en podríem sortir millor. Amb aquesta darrera resposta de l'alcaldessa de Santa Barbètua, Isabel García, acabem aquest especial recollint la petició generalitzada a les xarxes de que aquest format es pugui repetir amb més, més habitualment, i també amb la demanda de respecte al confinament que fan també els usuaris de les xarxes socials a tots els perpetuencs. Jo us vull agrair una vegada més, de veritat, perpetuencs i perpetuenques, que ho esteu fent molt bé, que els que encara no ho fan prou bé, i recordo, recordeu aquestes imatges, que no es repeteixin, si us plau, que els que encara no ho fan prou bé, que ho acabin fent, que es mentalitzin, que si tothom respectem les normes sanitàries i també respectem aquestes restriccions de mobilitat, l'èxit contra la pandèmia està assegurat. Contra més responsabilitat i civisme, més aviat acabarem amb aquesta situació, que és el que desitgem totes i tots. Hem de cuidar-nos. Començava dient-vos que hem de cuidar-nos per poder cuidar a tothom. Aquesta és la millor recepta per combatre, per exterminar aquest maleït virus que de forma doncs, molt agressiva ens ha atacat aquests darrers dies. Això és possible si ho fem entre totes i tots, no tinc cap problema, tot el contrari, trobo faltar molt el contacte amb la gent, jo també sóc una de les persones que troba faltar molt el contacte, i si creieu que hem de repetir aquest programa de manera més sovint aquests dies, doncs fruit de la situació que estem, per la meva part, cap problema, i des d'aquí acabo dient Santa Perpètua, cuidem-nos, cuideu-vos, i d'aquesta ens en sortirem amb la suma i l'esforç de totes i de tots. Moltes gràcies i molt bona tarda a tothom. Aquesta és la petició dels perpetuencs, de poder repetir aquest programa. Ens ho farem. Des de l'informatiu i des de Ràdio Santa Perpètua també volem agrair als perpetuencs, a les més de 200 persones que a través de les xarxes socials, 109 ara mateix a Instagram de l'informatiu i 115 persones en directe a Facebook han estat atenent les teves respostes, i gràcies, i ens tornem a trobar per les xarxes. Moltes gràcies a tothom.